En el canal que separa Sant Elm de la Dragonera, a la costa d'Andratx, existeix un vaixell enfonsat conegut entre els bussejadors com el vaixell del Congress. Aquesta immersió és possiblement una de les més perilloses que es poden fer a Mallorca. Els submarinistes surten normalment del port d'Andratx. Cal anar amb algú que conegui bé el lloc exacte i les característiques de la immersió per advertir el grup de les precaucions necessàries. Les restes de l'embarcació, d'uns 20 metres d'eslora, es troben a uns 36 metres de fondària i estan gairebé desfetes. L'atractiu i també el perill de la immersió són el Congress i morenes que han trobat refugi entre els fragments del vaixell. Malauradament, el costum de molts submarinistes d'alimentar aquests peixos ha alterat totalment el seu comportament. En aquesta immersió poden comprovar les conseqüències negatives d'aquesta pràctica. Els animals han perdut la por i fins i tot es comporten de forma agressiva, assajant els bussejadors perquè els alimentin. Surten del seu cau, fet poc habitual en aquests peixos, i es dirigeixen directament als submarinistes exigint aliment. Això ha ocasionat nombrosos accidents per mossegades a la cara o als dits, provocant ferides a vegades importants i moments d'alarma sota l'aigua. És important actuar amb calma i mantenir una distància prudencial de les restes del vaixell. Els congres i les morenes que es poden veure aquí són d'una mida considerable. Alguns passen els 2 metres. El seu comportament alterat ens permet veure'ls nedar fora del seu refugi habitual a les encletges de les roques. Els congres són peixos de cos cilíndric, en forma de serp, amb la pell llisa i sense escates. És un carnívor molt voraç que s'alimenta de peixos, crustacis i cefalòpods. Normalment és un peix sedentari, pot viure anys al mateix cau. Les morenes tenen una forma similar, però la cua és més comprimida. Destaca sobretot per la coloració de la seva pell, marró obscura amb taques groguenques que formen dibuixos. El cap és gros, els ulls petits i té unes dents molt afilades. Viu a fons rocosos prop de la costa. Passa el dia als forats de les roques i normalment només surt al vespre per alimentar-se de peixos, crustacis i mol·luscs. L'alimentació dels peixos sota l'aigua, una pràctica coneguda internacionalment com a feeding, està normalment prohibida a les àrees protegides i desaconsellada per la majoria d'organismes i experts en conservació. Permet que els animals s'acostin als bussejadors i obtenir imatges espectaculars, però altera el comportament i la dieta dels animals, els crea dependència dels humans i provoca accidents.
En aquesta immersió cal també prendre les precaucions pròpies del busseig de profunditat. El temps del fons és limitat. Ha arribat l'hora de pujar a la superfície i fer la corresponent aturada de descompressió abans de sortir de l'aigua. Recorda, la immersió al vaixell dels congres només és apta per a bussejadors experimentats, acompanyats de persones que coneguin bé l'indret. La pràctica de feeding ha alterat el comportament dels congres i les morenes. Cal ser molt prudents perquè aquests peixos es comporten ara amb agressivitat i poden mossegar els bussejadors. Alimentar els animals és una pràctica desaconsellada i en alguns llocs prohibida.